És molt important per això tindre molt clar la decisió. Nosaltres ens costa, i això prové de la mateixa persona, la decisió seva. Si nosaltres tenim una decisió ferma per fer una cosa a la vida, deixar de fumar, aquesta decisió és nostra. No, no, els metges, les infermeres no poden transmetre aquesta decisió. Quan una persona està molt decidida, a vegades li costa unes quantes vegades. Jo els poso l'exemple de treure el permís de conduir, que a mi em va costar 5 vegades. El qual no volia dir que jo deixés d'estar interessat per conduir, sinó que havia de prendre de les meves errades de cada vegada que em suspenien, perquè la propera vegada no tingués el mateix problema. I a mi, en comptes de si m'hagués costat 10 vegades, tindre el permís hauria continuat, perquè jo tenia la decisió de finalment tindre el permís de conduir. De manera que és habitual que costi, i molta gent necessita 3, 4, 5 intents. És evident que hem d'aprendre de l'intent anterior, de les recaigudes, dels motius de les recaigudes, per no tornar al mateix. De manera que això és cada persona. Habitualment les recaigudes són socials, són per un tema que en aquell moment doncs, t'has trobat bé, o has compartit una estona amb amics o familiars, i fas una cigarreta, fas una calada, i són els moments de la recaiguda. Recaigudes que passen 5 anys i fas aquesta recaiguda. De manera que tot això hem de treballar-lo. És molt important la decisió de la persona.